Els consells insulars han d'especificar la ubicació de les zones preferents, la tipologia i les característiques de les noves instal·lacions d'energies renovables. En funció del potencial i els condicionants urbanístics, ha de delimitar les zones en sòl rústic on es vol permetre, així com aprofitar l'ocupació de superfícies ja existents en sòl urbà, com teulades, cobertes industrials, aparcaments i zones degradades com pedreres. A través del pla territorial, cada illa ha de garantir que la superfície total prevista és suficient per abastir el 70% del territori amb energia neta. La llei el que fa és fixar un marc temporal a llarg termini i uns objectius clars a llarg termini, i després el que sí que fa és fa un mandat de dir s'haurà de fer un pla de transició energètica que mos fixi objectius cada 5 anys. I aquí hi haurà d'haver objectius per illes també, i objectius que s'hauran de complir a cadascuna de les illes. Ja no val simplement dir bueno, que facin la feina els altres, han de ser corresponsables d'aquesta transició. Per socialitzar les instal·lacions de generació renovable, l'article 47 de la primera llei de canvi climàtic de Balears obliga els promotors dels projectes amb potència igual o superior a 5 megawatts i ubicats a terra a donar la possibilitat de participar en almenys el 20% de la propietat del projecte a veïnats i entitats del municipi on se pretén situar la nova instal·lació.